Ara parlarem del biaix de gènere en l'atenció pediàtrica amb Neus Carrilero, que forma part del grup d'investigació en atenció primària i comunitària de Barcelona del Parc Sanitari Pere Virgili. Bé, doncs, moltes gràcies. Jo estic en un espai que no és el meu. Llavors, encara em fa més il·lusió poder a vegades difondre una miqueta, no? I sortir de la nostra zona de confort i poder difondre una miqueta resultats que són molt, molt, molt sanitaris a un ambient com és la comunicació, no? En el vostre ambient. I bé, espero que us agradi, que us puguin i que sigui obrir una miqueta en perspectives d'altres aspectes en la comunicació, no? Bé, doncs, com molt bé m'ha presentat el Ludovic, soc la Neus Carrilero-Carrió, soc del grup d'investigació d'atenció primària i comunitària de Barcelona, del Parc Sanitari Pere Virgili. Parc Sanitari Pere Virgili és una empresa pública que té atenció primària i hospital d'intermedi, de manera que toquem una miqueta tot l'àmbit sanitari i assistencial. Bé, i ens vam voler una miqueta investigar en el biaix de gènere en l'atenció pediàtrica, en com els professionals, quines eren les seves percepcions i opinions sobre el biaix de gènere i, com veurem més endavant, doncs bé, també hi ha un component molt important en la comunicació amb aquests infants. Bé, doncs, primer una miqueta perquè ens posem en situació. El Sistema Nacional de Salut, que és el que tenim avui dia actualment, entre els seus valors fundacionals en destaco 3. Un, l'equitat, és a dir, garantia d'igualtat d'accés i de prestacions sense judici de la condició social, aquí entraria el gènere, si són nens, nenes, geogràfica, etc. La qualitat assistencial també garanteix la seguretat efectiva de les actuacions, incorporant aquelles que només tinguin un valor que estigui demostrat científicament. I la participació ciutadana, això és molt important, perquè respecta l'autonomia dels individus i sobretot ha de permetre un intercanvi del coneixement d'una manera assertiva i una comunicació transparent i fluida entre el que seria el professional sanitari, la institució, i també l'infant o família. I nosaltres vam voler abordar si això es garantia amb un eix de desigualtat que veiem que és transversal en tots els àmbits, que és l'eix de desigualtat del sexe i el gènere. Sabem que en tot allò on miris hi ha una desigualtat entre homes i dones. I amb nens i nenes. Ens ho hem mirat a l'atenció sanitària. Doncs aquí era una miqueta el que ens promovia i ens volíem investigar una miqueta més. L'eix de desigualtat sexe-gènere és l'acceptació sistemàtica i per defecte del cos de l'home com a normatiu. I la perpetuïtat d'aquests patrons patriarcals en el món biomèdic és enorme. I ha repercutit en biaixos tant en la recerca, en la praxis mèdica i contribueix en desigualtats en salut. En molts indicadors de salut veiem diferències entre homes i dones. I en nens i nenes? Doncs també. Perquè la genderització de la salut ja s'inicia a la infantesa. Ja des de la concepció, des de la gestació, des de l'embaràs, ja es comença a haver-hi una perpetuació i un establiment de rols de gènere. Les desigualtats en salut poden ser per raó de sexe biològic, els nens poden ser més propensos en una malaltia i les nenes en una altra, de manera natural, normal. També poden ser per construcció social, és a dir, una construcció de gènere, o també amb dos alhora. I aquí són els comportaments, valors, expectatives, tant del professional sanitari, dels infants, les famílies, la institució, i tenen un paper molt important, tenen un rol molt destacat. I això ens produeix que hi hagi desigualtats en sexe, gènere, en la salut, en la praxis clínica, i això és el que volíem investigar. Hi ha diferents espais de manifestació d'aquest biaix de gènere en medicina. Com hem dit, en la producció de coneixement hi ha sistemàticament una exclusió de les dones en els anàlisis, en els assajos clínics, recol·lecció de dades, resultats, discussió. Fa que desconeguem en molts casos quines diferències hi ha entre nens i nenes. Ho desconeixem, perquè si no s'estudia, que diuen no data, no problem. Després hi ha la disseminació del coneixement. Hi ha una desigualtat de gènere molt important en totes les estructures acadèmiques i de ciència.
I això fa que també hi hagi un viatge en aquesta disseminació del coneixement, perquè hi ha unes ulleres, d'alguna manera, que impedeixen veure més enllà. I la indústria farmacèutica moltes vegades també promou aquests estereotips de sexe en patologia. I una miqueta el que nosaltres ens encarregàvem d'aquí estudiar és la pràctica clínica, que és l'últim domini, però que la pràctica clínica està molt influenciada per aquests altres dos patrons, el patró de coneixement i de disseminació. I això ens ho trobem a la praxis clínica quan nosaltres anem al metge d'atenció primària o a hospital, etc. La relació sistema sanitari-infant és complexa i intervenen diferents àmbits, rols, persones. Per una banda, l'infant. Com viu la malaltia, com l'expressa. Després, els progenitors infants, aquesta relació, és a dir, com els progenitors interpreten els símptomes, com avaluen la gravetat i després com actuen en conseqüència de tot allò que han vist del seu fill o filla. Després, la relació progenitor-professional sanitari, és a dir, de tot allò que el progenitor ha recollit, com ho expressa el professional sanitari. I després, professional sanitari infant, és a dir, com el professional sanitari, principalment metge i infermera, recull tota aquella informació, la gestiona, la interpreta i actua, col·locant un diagnòstic, un tractament que pot ser diferencial segons el sexe de l'infant. Així doncs, el biaix de gènere en salut, què me'l descrivint? Doncs és aquella concepció errònia de les diferències entre homes i dones que pot generar desigualtats en salut i discriminació per un sexe respecte a l'altre. Principalment, el biaix de gènere d'alguna manera es materialitza per dos grans grups de biaixos. Un és l'explícit i l'altre és l'implícit. L'explícit és aquell que és molt visual, tots el detectem fàcilment. Són creences negatives que poden conduir comportaments com una manca de respecte o un abús en tots els seus àmbits. Però l'implícit és molt més difícil de detectar. Tots en portem incorporats en la nostra construcció social. Són comportaments inconscients que poden contradir creences i valors declarats. És a dir, jo puc dir, no, jo no soc racista, però contínuament m'hi comporto com a tal. Jo mateixa no detecto que estic creant un biaix continu. Jo em declaro una cosa, però en canvi en faig una altra. Doncs aquests biaixos en l'àmbit sanitari són existents i es poden d'alguna manera canalitzar amb aquest model proposat per dues grans vies principals. Per una banda, el biaix del professional sanitari pot influir en els judicis i decisions sobre quin és el diagnòstic i la cura en salut del pacient, del nen o la nena. Podem provocar desigualtats en salut o a través d'una comunicació i una manca de comunicació o mala comunicació, per dir-ho d'alguna manera, que pot dur a una manca de confiança, menor adherència al tractament, menor relació, comunicació poc assertiva amb el pacient, etc., que també pot produir, acabant, unes desigualtats en salut per manca d'adherència i de confiança. Doncs aquí nosaltres vam voler, d'alguna manera, amb tot aquest marc conceptual i aquests antecedents, amb un article científic que és de lliure accés i podeu accedir-hi perfectament, vam voler determinar quines eren les percepcions i opinions dels professionals sanitaris sobre el biaix de gènere en pediatria. És a dir, què en pensen els professionals sanitaris, ja que estan a primera línia? Què en pensen de tot plegat? L'objectiu principal era això, donar veu, explorar quines eren les creences, expectatives dels professionals sanitaris, pediatres i infermeres de pediatria, sobre els usos, relacions, accessibilitat del sistema sanitari en els infants segons el seu gènere. Vam realitzar un estudi qualitatiu amb una perspectiva fenomenològica hermenèutica i un grau d'enculturació ètica, és a dir, ens ho vam mirar d'alguna manera des de fora. Vàrem reclutar 22 infermeres, 21 pediatres del sistema sanitari públic. Ho vàrem realitzar al febrer del 2022 i vàrem fer 6 grups focals, 3 amb infermeres i 3 amb pediatres, amb una entrevista semiestructurada. I posteriorment vam fer un anàlisi temàtic del contingut. L'entrevista semiestructurada va constar de 3 grans preguntes. La primera, consideres que hi ha diferències específiques en la salut dels nens i nenes en relació a la seva biologia?
Després, quins són els principals biaixos observats en l'atenció sanitària pediatra a nivell de diagnòstic? Retard o errors de diagnòstic? I després, quin paper juguen les famílies per augmentar aquests biaixos? Doncs com a resultats van trobar 4 grans blocs. Un referent a percepcions, opinions entorn a la biologia, els biaixos, facilitadors dels biaixos i les famílies. En el de la biologia inclou totes aquelles diferències percebudes, nens i nenes relacionades només amb el que és la biologia de l'infant, factors genètics, hormonals o biaixos, on s'inclouen totes aquelles opinions dels professionals que consideren que existeixen biaixos implícits entre el professional sanitari i l'infant, sobretot aquesta relació. Facilitadors dels biaixos són totes aquelles variables que faciliten aquest biaix implícit. I les famílies, és a dir, quin rol hi juguen. Doncs bé, aquestes són de les 4 grans categories, se'n van sorgir subcategories. I aquestes són una de les principals i com més gran doncs, eren aquelles on eren més rellevants i que sortien contínuament en els grups focals. I més enllà de mental health, de salut mental, que és quelcom que es repeteix constantment, sobretot en població més adolescent, vull destacar la relació dels progenitors amb els infants i també la participació de la família com un paper predominant a l'hora de la comunicació, a l'hora de crear aquests biaixos, la interpretació, etc., com hem dit. Bé, doncs ara ja comencem una miqueta en els resultats d'aquestes categories i una miqueta posarem uns quants verbatims, és a dir, unes quantes de les opinions literals que van sorgir d'aquests grups focals que exemplifiquen una miqueta els resultats obtinguts, aquesta classificació que vam realitzar. Doncs la categoria biologia, una de les subcategories és l'anatomia genital, i els professionals comenten que sí que hi ha diferències entre nens i nenes sobre l'anatomia, que pot acabar afectant l'examinació. Si tu examines un nen i veus que hi ha fimosis, no tens cap dubte. Però quan examines una nena amb una fusió labial, quan parles d'aquests temes, ningú m'havia parlat sobre això abans. I una fusió labial és molt comú. El mateix que una fimosi, però és quelcom que ningú et parla, diu una infermera. Posant de manifest que ja des de l'acadèmia no s'explica igual de bé el que és el cos, les diferències d'un cos de nen i de nena. Després, en la categoria de biaixos, una de les subcategories que destaco, relació sobretot amb la comunicació i en la relació, és la diada professional salut infant. Els professionals comenten que la praxis clínica pot comportar biaixos quan el sexe del professional i de l'infant és diferent. És a dir, si la pediatra és una dona i el nen és mascle, aquí pot haver-hi una mica de discordança a l'hora de comunicació. He notat que el ser una dona, tant a la consulta com a les escoles, és rellevant, ja que connectes de manera diferent amb les nenes. O, per exemple, aquí em trobo amb pediatres homes que no examinen a les nenes. És a dir, que quan fan les revisions no examinen els genitals de les nenes. I em sembla una situació terrible. O jo no examino igual de bé les nenes, ja que l'atmosfera és menys relaxada. Això diu un pediatre mascle, un baró. Posant de manifest que la relació i la comunicació no és igual de relaxada. Hi ha una manca de confiança quan el sexe és l'oposat amb el pediatre o professional sanitari i l'infant. Després, aquesta és una altra subcategoria, l'estímul a l'expressió de les emocions. El comportament verbal del professional es veu afectat per les emocions que mostra l'infant. Diu, des que el moment que neixen els nois no poden mostrar les seves emocions. Diu, no se'ls permet mostrar cap debilitat, han de ser forts perquè són nois. O sempre amaguen les seves emocions. Diuen que no hi ha problema, no han de plorar. I aquí es posa molt de manifest, o d'alguna manera, com a resultats del grup d'investigació, denota que hi ha una obsessió, tant per part de les famílies com dels professionals sanitaris, a vegades, de que els nens no plorin. No plorar és un objectiu. I totes les etiquetes que es van adjudicant de ets fort, tu sí que pots, campió, són una constant. I aquesta subcategoria una miqueta ve amb això que us comentava, no? Els participants, els professionals de salut, van afirmar que utilitzen adjectius més relacionats amb emocions quan parlen amb les noies i, en canvi, amb el comportament quan parlen amb els nois. Ets valent, ets fort, ets un campió.
Diu, l'èmfasi es posa en l'èxit en els nois i en l'aspecte més bonic de les noies, no? Per exemple, ets una princesa. També és veritat que això va canviant. Una pediatra comenta, sí, jo admeto que fa uns anys jo personalment em vaig seguir molt amb això. I els tractava d'una altra manera, no perquè hi hagués falta d'afecte, sinó perquè era el més nen fort, un mascle, i un campió, i la nena era la princesa de casa. I una última opinió, diu, he escoltat moltes vegades, els nens no ploren. Sí que és veritat que, aquí no ho he mostrat, però ja que vam realitzar l'estudi, totes aquestes opinions que ens podem posar a les mans al cap són molt més freqüents en professionals sanitaris d'edat avançada. Tot això va canviant, afortunadament, i si més no hi ha una consciència d'una autorevisió constant en pediatres i infermeres més joves, potser perquè també la societat està amb aquest canvi, no?, d'autorevisió que fem, no? I també hi ha diferències en comunicació. Les pediatres i infermeres van afirmar que la manera de comunicar-se amb els seus pacients està influenciada pel gènere del pacient, no? Molt sovint donem explicacions més completes a les noies perquè creiem que són més madures, no? Estereotips que es van marcant i perpetuant. O ningú... aquest és quan parlen sobretot de salut sexual, en aquest cas parlaven del que és l'abús, deien, ningú hauria de tocar-te aquí sota, fent referència als genitals a una nena. Però aquest missatge no el dono tan sovint amb nens. D'alguna manera hi ha també aquí també un biaix de quelcom que l'abús és quelcom de nenes, quan és una cosa que pot afectar tots els infants, tant en nens com en nenes. Són estereotips que, d'una manera, biaixos implícits, no?, van calant en la comunicació contínua i la relació amb l'atenció sanitària i els infants. Després comentaven que un dels facilitadors dels biaixos és la manca de formació. Els professionals van afirmar que no estaven formats per detectar i evitar biaixos de gènere i remarcar la necessitat d'ampliar els seus coneixements, no? Diu, no hem rebut formació i crec que és una cosa que necessitem. La formació no hauria de ser diferenciar en termes de sexe, perquè això introduiria un biaix, sinó que hem de ser conscients que hi ha diferents connotacions que té el sexe d'una persona per certes malalties i seria útil rebre formació, etc. Després hi ha les famílies, que també són una part molt important en tot el rol d'aquest complex entre la relació sistema sanitari i infant. I es destaca el paper de la mare com a cuidadora i en ocasions com el propi personal sanitari participa en el manteniment d'aquesta funció. I subratllem la dificultat a vegades de persuadir els pares perquè entrin també en aquesta estructura de comunicació i de responsabilitat. Ens adonem que tractem els pares i les mares de manera diferent. I ens sembla tan natural que siguin les mares les que porten els seus fills a la consultoria. Diu, al principi potser insisteixes perquè vinguin els dos pares, però molt sovint només et rendeixes, comenta una pediatra. També la participació de les famílies. Aquí també es veu que hi ha un paper diferent segons el gènere del progenitor. Acostumen a venir les mares, però en algunes ocasions això és perquè la mare s'ha apropiat d'aquest paper. I el pare diu que si se li permetés vindria més sovint. Així doncs, hi ha moltes cares, no?, d'una mateixa problemàtica. Jo diria que el servei d'urgències, en un 70-80% dels casos, quan venen els dos pares, quan els diem, perdoneu, només pot entrar un, sol ser la mare la que entra amb el nen. Moltes vegades el professional sanitari és conscient d'aquest rol de cures de la mare, però al voler trencar i perpetuar aquests rols es veu també una barrera per part de les famílies. I bé, una mica com a conclusions finals, doncs que sí, que hem observat actituds diferencials en funció del sexe de l'infant en la pràctica clínica pediàtrica i que això pot repercutir en desigualtats en salut i que són una perpetuació, al cap i a la fi, de biaixos de gènere existents en la societat i de l'adultesa, que es repercuteixen en la infantesa. El que veiem en els adults ho apliquem també als infants. I es fa palès amb més intensitat en diferents situacions i àmbit. En les actituds del personal sanitari i les percepcions respecte als problemes de salut mental i també problemes de salut física, en el rol de la família de l'infant, en la identificació d'expectatives i la valoració d'aquest rol per part dels professionals sanitaris.
I l'atenció del professional als infants de sexe oposat i sobretot en els exàmens genitals i el que fa tot l'àmbit de salut sexual i reproductiva. I una miqueta implicacions, no? Més enllà d'una investigació així sola, no? Doncs per una banda, ser conscients de que aquests errors cognitius, que són els biaixos implícits, es produeixen automàticament com a dreceres mentals que faciliten la presa de decisions, que no són conscients que els professionals sanitaris que no s'ha de culpar a ningú, sinó que és un problema de tothom i tothom hi ha de posar-hi el seu granet de sorra. I que cal actuar en com les persones processen aquesta informació, és a dir, l'abordatge ha de ser per aquesta via, en com ens comuniquem amb les famílies, amb els infants, ja que és un factor que pot influir en la presa de decisions clíniques al cap i a la fi. Que la formació acadèmica i d'actualització professional que inclogui l'estudi i prevenció de biaixos en l'activitat professional és molt important. Ser-ne conscients per poder posar les eines perquè cada cop sigui menys i realitzar campanyes de promoció per la població i també per les famílies, perquè tenen un paper molt destacat en detectar aquests biaixos de gènere, en promoure-les i establir rols i perpetuïtat de rols que, mica en mica, hem d'anar esclarint i hem d'anar abolint. I res, aquí és tot el que us volia explicar i us volia comentar, de que d'alguna manera la comunicació també té uns altres camins molt sibil·lins que a vegades no som conscients i que també ens poden produir desigualtats en salut i també en la infantesa, que també hi ha una genderització important. Doncs res, fins aquí la meva presentació. Gràcies.